Benvinguts a Religions. Avui parlarem de meditació zen, una tradició de centenars d'anys que ve de l'Índia, la Xina i el Japó i que avui es practica pràcticament a tot el món. Però, de fet, molt poca gent sap realment què és el zen. El nostre convidat d'avui és el monjo zen Lluís Nansen Sales, que és barceloní, llicenciat en Física Teòrica a la Universitat de Barcelona. Segons les seves biografies, va començar a practicar zen el 1991, quan ja era físic, i 4 anys més tard, el 1995, va ser ordenat monjo zen. El 9 de desembre del 2016 va rebre del mestre Roland Yunorek la transmissió del Dharma. Lluís Nansen Sales, és així? Sí, és així, sí. No sé si ens podria explicar, perquè clar, jo dic va rebre la transmissió del Dharma, però això, a veure si ens ho pot explicar, perquè és una mica complicat. Què vol dir? Bé, és una manera d'expressar que he estat reconegut com a mestre per al meu mestre, Roland Yunorek, i és la manera tradicional com es fa aquesta transmissió i aquest reconeixement. És una tradició que ve des de l'època de Buda, en la que el Buda va reconèixer a Mahakasyapa com el que podia continuar ensenyant els seus ensenyaments, i després això s'ha anat transmetent de generació en generació. Evidentment, moltes vegades un mestre l'ha transmès a molts mestres a la vegada, i al llarg de 85 generacions, diríem, perquè la meva generació és la número 85 d'aquesta línia de transmissió, s'ha anat transmetent de mestre a mestre aquesta, li diem la transmissió del Dharma, però el Dharma és l'ensenyament de Buda, no? L'ensenyament de Buda, i aquesta transmissió el que ens dona és, diríem, el reconeixement per poder-la ensenyar. Jo li volia preguntar, perquè vostè, a tot arreu quan es parla de vostè, cita dos mestres, i m'agradaria que m'expliqués una miqueta, breument, qui són els seus mestres i quina importància tenen avui en dia, no? Vostè parla del mestre Taisen Deshimaru i de Roland Yunorek. Qui són aquests mestres? Bé, el Roland Yunorek és pròpiament el meu mestre, és d'ell que he rebut la transmissió i és ell de qui he après la pràctica del zen, que és un mestre francès que viu a Niça i que va ser deixeble de Taisen Deshimaru. Taisen Deshimaru va ser un monjo japonès que va venir ara fa just 50 anys, perquè va ser en el 1967, que va portar el zen del Japó a Europa i el va adaptar a la manera de ser dels occidentals, però conservant l'essència que tenia el zen al Japó i a Orient. Abans de començar a parlar una miqueta del seu llibre i del zen, a mi m'agradaria que m'expliqués, perquè vostè es diu Lluís Sales, però es fa dir Lluís Nansen Sales. El Nansen, què vol dir? Bé, Nansen vol dir savi del sud, és una paraula xinesa que és el nom que em va posar el meu mestre en el moment en què em vaig iniciar en el budisme. L'editorial Viena acaba de publicar Meditació zen, l'art de simplement ser, que l'ha escrit vostè fa molt poc, s'ha editat aquest llibre. L'art de simplement ser vol dir desprendre's de tot? Això és l'essència del zen? L'art de simplement ser descriu quina és l'actitud de la pràctica del zen. És una actitud de no separar-se del món, no separar-se del jo dels altres ni el jo de l'entorn, i simplement ser sense afegir ni identificacions, ni altres comentaris, ni judicis, ni pensaments al moment de la nostra existència. És aquesta capacitat de ser un amb tot l'univers. Això és el zen? Sí, ho podríem definir així, sí. Perquè la meditació zen i el zen és el mateix, la meditació? La pràctica del zen, normalment ens agrada parlar d'una pràctica, perquè el zen sobretot es fonamenta en una pràctica que és una via d'autoconeixement. A través de la pràctica del zen ens podem conèixer millor a nosaltres mateixos fins a arribar a veure la nostra naturalesa. I la pràctica del zen es basa en una pràctica regular de la meditació, zen, que s'anomena zazen.
És a dir, el zazen és la meditació zen. El zazen és la meditació zen. Vale, perquè vostè és mestre zen o mestre zazen? Soc mestre zen, però perquè... Practica el zazen, clar. Perquè diríem que per seguir aquesta via de la pràctica del zen, el fonament és practicar la meditació zen, perquè és a través de la meditació zen que tenim aquesta visió interior que ens permet conèixer-nos a nosaltres mateixos. Des que es va fundar o que va sorgir el zen fa 2.500 anys, aproximadament, ha sobreviscut a ara? Com s'ha transmès? Però, com deia al principi, el zen s'ha anat transmetent sempre de generació en generació, de mestre a deixeble, i va començar, al principi no se li deia zen, al principi forma part dels ensenyaments del Buda, no? Durant 28 generacions es transmet el budisme a la Índia, fins que arriba a Bodhidharma, que és un mestre hindú que viatja a la Xina, en un llarg viatge, i comença a ensenyar el budisme a la Xina. És pròpiament Bodhidharma, qui es considera el fundador de l'escola del zen dintre del budisme, i després, durant moltes generacions també es va ensenyar a la Xina fins que cap a l'any... Bodhidharma va ser cap a l'any 500, més o menys, que va introduir el zen a la Xina, i després, cap a l'any 1250, Dogen va ser un mestre japonès que va anar a la Xina a recollir aquesta transmissió i la va portar al Japó. Després, durant moltes generacions més, ha estat al Japó, fins que Taisen Deishimaru, en l'any 1967, la va portar a Europa. I del que es practica a la Índia, per exemple, o el del Japó, que és la que practica vostè, arribada aquí a Europa, hi ha moltes diferències? Sí, hi ha moltes diferències culturals, sobretot en les aparences, però diríem que l'essència de la pràctica és la mateixa. Jo li volia preguntar com és que un científic com vostè és físic, com arriba vostè al zen? Quina va ser la seva experiència? Bé, vaig començar per interessar-me per el zen llegint els llibres de Taisen Deishimaru, precisament, i buscant un camí espiritual que donés resposta a les meves inquietuds existencials, i el vaig trobar primer als llibres de Taisen Deishimaru, i després vaig trobar un grup, un lloc on poder practicar aquestes ensenyances, i a partir de llavors tot va ser anar-me introduint i practicant dia a dia aquesta via del zen. I la seva vida va canviar molt després de descobrir el zen? Diríem que la meva vida s'ha anat harmonitzant amb la pràctica del zen. No diria que fos un canvi sobtat, sinó que la meva vida s'ha anat harmonitzant. Vostè ensenya zen al Dojo Zen Barcelona Canon, que és el centre budista. Dojo és el lloc on es practica. M'agradaria que m'expliqués una mica quin és aquest centre, on esteu, què feu, també per si alguna persona que ens està escoltant està interessat en venir a conèixer-us. Sí, el centre Canon està situat al centre de Barcelona, a la Ronda Universitat 14, al costat del carrer Balmes, és a dir, molt a prop de plaça Catalunya, i és un centre que està obert a tothom. És un centre que, malgrat que té una arrel religiosa per part dels practicants budistes, també està obert a les persones laiques que volen simplement practicar la meditació, i en el centre fem introduccions totes les setmanes, unes introduccions a la meditació zen per a totes les persones que ho volen conèixer, i després el qui vol continuar practicant en el centre la meditació en grup i amb un mestre que el guia, que és la millor manera de practicar la meditació, ho poden fer participant en les activitats del centre. I després també fem alguns cursos per aprendre a perfeccionar la meditació,
i també cursos de mindfulness per aprendre a transportar aquesta ment calmada i serena que ens dona la meditació a tots els altres moments de la nostra vida quotidiana. La gent que ve, vostè ara diu, hi ha gent que realment té un sentiment religiós i hi ha molta gent laica que ve. Això ha sigut una... En els últims anys hi ha hagut com una moda? Gent que ha volgut venir a apropar-se a aquest tipus de meditació zen o budista o... Jo no diria que és com una moda perquè ha anat en augment des de fa molts anys, però ha anat en augment d'una manera paulatina. La pràctica del zen i també el budisme a Catalunya està creixent i el que el practiquem som natius majoritàriament d'aquí de Catalunya i és una pràctica que està creixent, però no com una moda. No ha fet de moment un gran boom, sinó que any a any va augmentant d'una manera natural. I creu que això continuarà? És a dir, sí, i tant. L'interès està aquí i la gent no se'n anirà, diguéssim, no s'acaba aquest interès. No, jo crec que la pràctica del zen continuarà perquè està donant resposta a les inquietuds existencials que té la gent d'avui en dia. A més, és una pràctica budista que s'integra molt bé dintre de l'activitat de la vida quotidiana, amb la feina i la família i els compromisos i obligacions que tenen les persones. La pràctica del zen encaixa perfectament amb una vida activa com la que portem a la ciutat i a la vegada ens dona la pau i la serenitat que moltes vegades aquest tipus de vida ens ha fet perdre. Què és exactament la meditació zen? Perquè vostè ara parlava també del mindfulness, de la consciència plena. Estem parlant de lo mateix? Què és exactament? Sí, podríem dir que quan parlem de mindfulness normalment ens referim a fer la pràctica de l'atenció plena en les activitats de la vida quotidiana. Podem estar fent l'atenció plena fent qualsevol altra activitat. Quan estem treballant, quan estem parlant amb una altra persona, podem estar atents a el que estem fent i també a com ens sentim, quines són les nostres emocions i les nostres sensacions, a la vegada que som conscients de la nostra postura corporal i de la nostra respiració. I això és generalment el que s'entén per mindfulness, una actitud una pràctica d'estar amb atenció plena, conscient, i per això es diu consciència plena, conscient de tots els aspectes de la nostra existència sense jutjar-ho i sense rebutjar-ho, cap d'aquests fenòmens que observem en la nostra ment, de la nostra existència. I la meditació és una pràctica dedicada a fer una interiorització, fer també una pràctica d'atenció i de concentració en la postura del cos i en la respiració, però dedicant-li un temps. És la diferència amb la mindfulness, que ho fem en les activitats de cada dia. La meditació reservem una estona, que pot ser mitja hora o pot ser una hora al dia, per fer aquesta pràctica de concentrar-nos en el cos i en la respiració i deixar passar els pensaments. Ara en parlem, perquè vostè parla primer de la postura. Sí. Quina postura és la més adequada per... Bé, la postura més adequada per practicar la meditació, perquè la meditació no és només relaxar-se, sinó que és aixecar un estat de vigília, que és el que ens permet veure a l'interior de la nostra ment. La millor postura per això és una postura asseguts i amb les cames creuades. La meditació zen, en general, la practiquem, si podem, asseguts en un coixí, amb les cames creuades, amb l'esquena dreta, amb l'atenció posada al davant, seguint la respiració i deixant passar els pensaments. Si no podem seure d'aquesta manera, aleshores podem trobar una aproximació. Però la postura és molt important perquè justament és el que ens ajuda a crear la manera de funcionar de la ment de la meditació. Més ben dit, és el que ens permet actualitzar la ment original, que és el que fem durant la meditació. Crea uns condicionaments, aquesta postura corporal, que fan que la manera de funcionar ordinària de la ment, que és en la que generalment estem seguint els nostres desitjos i evitant les coses que ens desagraden, que aquesta manera de funcionar de tant en tant s'actualitzi i entri en una manera de funcionar, que li diem la manera original,
i que això ens ajudi a veure aleshores les coses d'una altra manera, vistes d'una altra manera, veient el que en diem veure la realitat tal com és. Perquè vostès quan fan la meditació centren el pensament en alguna cosa o en algun objecte, perquè com et desprens de tots els problemes quotidians, de pagar això, pagar allò, anar a buscar... Com et desprens d'això i medites? Justament. No ens concentrem en cap objecte, precisament el zen és una meditació sense objecte. El que fem és concentrar-nos en la postura, en mantenir l'equilibri de la postura del cos i en observar la respiració. Aleshores apareixen pensaments, com dius, apareixen preocupacions que hem de pagar això, que no arribem al final de mes o el que sigui, i en aparèixer aquests pensaments els observem, veiem les emocions que porten associades, però en lloc de continuar alimentant el pensament el que fem és tornar altre cop a prendre consciència de la postura del cos i altre cop a seguir la respiració. De fer aquest exercici d'anar deixant que apareguin els pensaments sense rebutjar-los, no es tracta d'eliminar els pensaments, però deixar que el pensament aparegui i després tornant al moment present, perquè això de tornar al cos i a la respiració és tornar al moment present de la nostra existència, d'anar fent aquest anar i venir dels pensaments, acabem tenint una percepció dels pensaments que és molt diferent de la que tenim normalment, en la qual, quan els pensaments aquests apareixen, ens produeixen una emoció i ens fan ens arrosseguen cap a ells, i ens fan entrar en una voràgina de pensaments en els que a vegades ens resulta difícil, descansar. I en canvi amb la meditació anem deixant-los aparèixer però tornant contínuament al moment present, i això al final fa que estiguem veient aquests pensaments de la nostra ment tal com són, estiguem veient quina és la realitat de la nostra existència en aquell moment. Vostè diu perquè hi ha altres tradicions que quan mediten reciten mantres. Vostè m'ha dit que vostès no reciten mantres. Sí, nosaltres no recitem mantres. És, com dic, una meditació d'estar en el moment present. En canvi, vostè sí que valora tenir... Vostè en parla en el llibre, diu una ermita interior, és a dir, un lloc propi on meditar. Suposo que parla de casa o també parla de quan estan en grup, no? Què és l'ermita interior? Crear aquesta ermita interior, aquest lloc on fer la pràctica, és crear d'una manera ritual un lloc on ens trobem bé per fer la meditació. Generalment, i el més adequat és practicar la meditació amb els altres i amb un mestre que ens guiï, que això és justament el que fem en el centre. Hi ha uns horaris al centre en el qual podem anar a meditar i meditar junts amb el grup. El meditar amb els altres ens dona, a través de l'empatia, una energia i una motivació per fer la meditació d'una manera molt més intensa i concentrada. Això no vol dir que no puguem també practicar aquesta meditació en solitari. Però suposo que en solitari has de ser molt disciplinat. En solitari és necessari ser molt disciplinat i també és convenient abans haver passat per practicar amb el grup per no agafar mals vicis amb la meditació i haver-la ja après practicant-la amb el grup. No sé si ho he entès malament, però vostè em sembla que en el llibre diu que quan va començar a practicar meditació zen, vostè personalment va tenir una experiència en sentir el ressò de la seva veu. I que això diu que li va canviar la vida. Quina experiència va ser aquesta? Bueno, ben bé, tampoc és que aquesta experiència em canviés la meva vida, simplement és una experiència que relato per introduir el significat de la vacuïtat. Va ser una experiència que vaig tenir mentre meditava, sentir el ressò de la meva veu, però aquesta experiència em va fer veure la naturalesa de la meva veu en aquell moment i a partir d'això vaig poder, en altres moments, reflexionant, adonar-me que aquesta naturalesa era la vacuïtat, la mateixa que després explico en el llibre quan parlo sobre la similitud entre com explica el Buda en un sutra mil·lenari, el Sutra del Cor, que diu que tots els fenòmens són vacuïtat i que la vacuïtat és els fenòmens, de com aquesta frase, que a mi també sempre m'havia impactat molt, també la trobo en la física quàntica, en la manera d'explicar la matèria i en explicar el món en el que vivim
de que també arriba a les mateixes conclusions, no? De que al final, si anem descomposant la matèria, no arribem mai a una cosa substancial, elemental, sinó que al final tot són ones i vibracions, no? I que és, per tant, també vacuïtat. És a dir, que vostè realment ha aconseguit trobar un equilibri entre la física i la meditació zen, no? Un punt de concordança. Bueno, la veritat és que quan em vaig aproximar en la pràctica del zen i en les lectures sobre el zen, doncs, com que havia tingut una formació científica, sempre ho he fet des d'aquesta perspectiva, també doncs, perquè tinc realment una certa estima a la ciència i m'agrada veure sempre les coses des d'aquesta mentalitat científica d'intentar comprendre totes les coses i d'experimentar-les per un mateix, i és això mateix, aquest mètode científic, que he aplicat després quan he entrat en la pràctica del zen, i totes les coses que m'explicaven i totes les coses que començava a conèixer sobre el budisme i sobre el zen, doncs les he intentat entendre d'una manera científica, és a dir, tractant de comprendre-les amb el meu propi llenguatge i experimentant-les per mi mateix. Quan vostè es dedica al zen, suposo que el zen, a part de meditar, implica més coses, no? Vostè parla de la calma, de la paciència, parla del fet de no jutjar. No sé si també el tema de l'alimentació, no sé si quantes coses impliquen el zen. El zen és una manera de viure, al final. Tot ho basem en una pràctica. Aquesta pràctica, en realitat, és una manera d'estar vivint en cada moment. I la manera com ho fem, per això, perquè, clar, en tot moment hi ha una sèrie d'actituds que podem tenir ens faciliten mantenir aquesta ment calmada i serena, però hi ha una manera, diríem, com de generar-la, no? Que és, precisament, amb la meditació asseguda, amb els zen, generem una concentració calmada i serena que després també mantenint una sèrie d'actituds com aquesta de no jutjar, de mantenir una ment oberta i receptiva, ajuda a que es pugui mantenir durant tota la resta d'activitats que fem, perquè al final és una manera de viure. Vostè parla en el llibre que realment una cosa que sí que tenen quan fan meditació zen és rituals, que hi ha una sèrie de rituals. És a dir, quina importància tenen els rituals en aquests? Bé, els rituals són unes accions que es fan sense cap intenció d'obtenir res i, per tant, són unes accions que acompanyen la pràctica del zen i que ens ajuden a portar, per exemple, la ment de la meditació. Clar, quan estem meditant estem quiets, asseguts, i després ens hem de posar en moviment. Clar, quan estem quiets i asseguts és més fàcil entrar en una ment en la qual no hi ha inquietuds, en la qual no hi ha una intenció d'obtenir res, però després quan ens posem en moviment és difícil de mantenir aquestes actituds. I justament el ritual és una manera que tenim primer d'agrair la pràctica que estem fent i de compartir-la amb tots els altres éssers i a la vegada també de posar en moviment la nostra ment i el nostre cos sense perdre aquestes actituds. I per tant ens fa com de pont. El ritual ens fa de pont entre la meditació asseguda i les activitats de la vida quotidiana. Molt bé, ja no ens queda pràcticament temps, però jo li volia preguntar perquè vostè també fa retirs de zen. Jo he vist que en fan a Lluçà, però no sé si en fan a més llocs. Bueno, ara en fem justament una a Lluçà, ara de l'1 al 6 d'agost, i són 6 dies en els quals dediquem a fer la pràctica del zen d'una manera intensa. Si una persona ve a fer aquests 6 dies pot aprendre ben bé què és la pràctica del zen, perquè durant les 24 hores del dia fem aquesta pràctica, anem fent meditacions i després anem fent activitats amb atenció plena, de manera que es pot entrar de cop, ens podem submergir de cop en la pràctica del zen. I en fa després, durant l'any, en continuarà fent? Durant l'any en continuarem fent, sí. Molt bé, Lluís Nansent Sales, doncs moltíssimes gràcies per introduir-nos en el zen i en el zazen. Moltes gràcies. Gràcies a tu.